El record a Manel Batlle, l'artista granollerí mort l'any passat, segueix ben present i ho és gràcies a l'art. Aquestes són algunes de les 80 peces que s'han presentat al primer Premi d'Escultura Manel Batlle. La família de l'artista i l'Associació d'Amics Ciutat de Granollers han creat aquest nou guardó i estan molt satisfets amb l'acollida. Aquí han aguat 51 obres d'adults i 26 obres de juvenil. Per tant, és una participació abundant i també de gran qualitat. Això ens ha omplert de satisfacció. Aquest vespre pensa que tothom està molt content i una mica emocionats de tot com ha anat. La gralla de Granollers ha estat l'escenari per fer públic el veredicte del jurat. En la categoria adulta, dotada amb 2.500 euros, l'obra guanyadora ha estat Feminiscència, de Jordi Guic. Tot un entramat, val? Que vol marxar cap a dalt. No? I llavors té una mica aquesta sensació de que hi és, però que està apareixent, però d'alguna forma tornarà a aparèixer. Una mica feien referència al cicle de la vida. En la categoria juvenil, el premi de 600 euros ha estat per la peça El camí del coneixement, de Júlia Lorenzo, Meritxell Martínez i Paula Molina. Aquest nen és el mateix noi, el que passa que aquest nen passa per dins dels llibres que representen el coneixement i aquí surt i ha com crescut perquè està ple de coneixement. El jurat, format per artistes vallesans com Ramon Aumedes o Lluís Estupinyan, ha volgut reconèixer l'alt nivell de les peces del concurs. L'organització aposta per donar continuïtat al premi, que serà bianual.